Un temple antic de Manuel Milà i Fontanals. Hi ha un temple antic on altre temps los monjos resaren llurs cantars, on potents i vassalls conhort trobaren o remordent esglai. Sos nobles murs han combatut 7 segles, amb pluges, vents i llamps. Jamai vençut, a cada nova lluita, més vell se n'és tornat. Avui pareix cobert el peu de boira, més alça triomfant. Arcs a dins arcs, historiades faixes, cloquer enfinestrat. Que bicolora l'alba son aspecte, ensems joiós i gran. Com s'avenen ses pedres embellides i els arbres verdejants. L'obra de l'home al camp bellesa es dona i emprèn ella del camp, i maridats art i natura engendren vida i amor i pau. Riu d'oblidança, l'esperit neteja de pensaments amargs. Plers somniat per un instant li porta l'alè de l'ideal. Del mig d'alta pineda el sol s'aixeca, les boires esquinçant. Dins de llum platejada, arbres i roques s'aveuen enllà, enllà. De campaneta dolça veu s'escampa per la deserta vall, i amb sec cruixit una esbarlada porta s'obre de bat a bat. Ja hi veig venir mestressa matinera un nen a cada mà, i amb un aire plaent tot xano-xano, un home de molts anys. Noves remors, noves olors divaguen per la terra i l'espai. Sossega't, fantasia. Cor, desperta't, és hora de pregar. Heu escoltat Un temple antic de Manuel Milà i Fontanals.